Consentia. Em repugnava estar lligada a ell, i no per la meva voluntat, i sí amb odi. M'unia a ell d'una manera llafiscosa, cruel. Consentia. Ulls de bèstia, pedres, talls, cops. La seva imposició, que jo encarnés una idea, la que ell m'ordenava. El seu desfer-me primer i després desfer el meu món il·lusori. I el seu refer-me després en una carn ordinària, tensa, enervada, musculada, animal. Jo mutava amb la seva mirada. Minvava, m'expandia i rebentava. Entrava en un món per al qual jo no havia estat construïda. Abaixava el to de veu. Parlava murmurant, tan fluix, ningú m'escoltava. De fet, preferia el silenci.